Benvinguts a la nova campervan Via E550 100% elèctrica. Aquest vehicle està destinat al lloguer a persones usuàries com vosaltres que vulgueu fomentar la mobilitat sostenible i un respecte al nostre entorn. Aquest vehicle ve provist amb seient de 2 places, per tant és un vehicle per únicament 2 persones, i tindreu un altre model que presentarem més endavant que sí que serà per 4. Veniu totalment equipats amb la nevera de 90 litres, amb un llit per 2 persones, amb el bany i dutxa. En aquest vídeo explicarem tècnicament com funciona tot i explicarem què heu de tenir en compte a nivell de l'autonomia, càrregues i tots els elements necessaris perquè pugueu gaudir d'una bona escapada en furgoneta camper elèctrica. Un primer element important a destacar és que aquest vehicle és un prototip i s'ha fet amb els materials més lleugers que hi ha al mercat. Per què? Perquè amb menys pes guanyem molta autonomia del vehicle. Això vol dir que tots aquests mobiliaris que veureu són fustes molt alleugerides i per tant són una miqueta més toves, una miqueta més febles. Per tant és molt important que tingueu molta cura a l'hora d'obrir, tancar armaris i fer anar tots els mecanismes que hi ha en el vehicle. Quan arribem, el primer de tot pujarem al vehicle. Són vehicles molt alts. Altres vehicles que hi ha al mercat porten un esglaó elèctric. Aquí no ho podem fer perquè aquí sota hi ha la nostra bateria, però aquí a l'entrada hi trobareu un graó. Si us costa molt pujar, aquest graó us servirà per col·locar-lo aquí a l'entrada i poder fer l'accés molt més senzill. Aquest espai d'aquí és la zona de menjador. Per poder convertir-lo en una zona d'estar, els seients de la cabina són giratoris. Per girar aquests seients, primerament els hem de pujar a dalt de tot. Aquesta palanca ens permet anar tirant el seient cap amunt. Quan el seient arriba a dalt de tot, a la part superior, és quan podem accionar la palanca. La palanca és en color vermell, es desbloqueja i el seient pot començar a fer el gir. Per girar el de conductor farem el mateix. Pujarem el seient fins a dalt de tot, accionarem la palanca vermella i podrem anar girant. Veurem que va més just amb el volant i a vegades haurem de jugar amb el respatller per poder acabar de fer el gir complet. Aquesta serà la nostra zona de menjador. La taula la podrem desplaçar cap a nosaltres o cap a la zona del darrere. Aquesta mateixa taula ens serveix per menjar a l'exterior. Senzillament la traurem i la taula veurem que està provista de 4 potes. Ens servirà com a taula de càmping. Per plegar-la teniu un botó de color vermell. L'heu d'estirar perquè desbloquegi la pota i ja podem baixar-les cap a l'interior. Deixarem només una pota, que és la que serveix per estar aquí a l'interior. Els aparells que porta aquesta camper són els mateixos que porta qualsevol altre vehicle. Per tant, és molt fàcil trobar a internet i en informació que cerquem com funcionen els seus manuals, els seus tutorials. La nevera és una Tedford de 90 litres, la més comuna actualment en el món camper. Per encendre-la tenim una pantalla tàctil. Senzillament pulsarem a sobre fins que aparegui el botó de color blau. Ara ja està en blau i la tenim a la potència 2. Normalment es treballa a l'hivern a la potència 2, s'apreta perquè faci parpadeig i a l'estiu en potència 3. La podem arribar a posar fins a potència 5. No és recomanable perquè incrementarem molt el consum i podem generar molta condensació a l'interior. Aquí sobre la cuina tenim l'indicador de nivell d'aigua. Si pulsem ens marcarà com està. Ara mateix el tenim només pràcticament a baix de tot. Hi ha un 10% d'aigua. Aquí dalt, en el verd, serà el 100%. Per començar la sortida, anem a omplir l'aigua. A la part posterior tenim una presa, una bocana. Amb la clau la desbloquejarem, pulsarem i la traiem. Ja podem col·locar la manguera al seu interior per fer l'omplerta de tot el dipòsit.
Són 100 litres d'aigua. Sabrem que el dipòsit s'ha omplert quan surti aigua cap a l'exterior o també podem comprovar en la centraleta de l'interior quan ens marqui que està verd i està al 100%. Triga una estona. Quan acabeu d'omplir el dipòsit, obrireu l'aixeta. A l'obrir l'aixeta, molts cops sortirà aire. Aquest aire és la instal·lació que s'està purgant. A mesura que vagi sortint tot l'aire, després ja ens començarà cada cop a sortir més aigua. Quan l'aigua surti amb regularitat, és que la instal·lació ja està purgada. Tinguem en compte que té molta pressió i això faria consumir molta aigua. Per tant, intentem estalviar. Només tenim 100 litres. Aquí dins hi ha l'espai de dutxa. Per dutxar-nos trobarem una aixeta que l'accionarem aquí en aquesta posició d'aquí baix. Aquí controlarem la pressió, l'aigua freda i cap avall l'aigua calenta. També tenim dos modes, el mode dutxa i el mode aixeta, que ens servirà per omplir el vàter com ara veurem. Anem a preparar el vàter per poder-lo utilitzar. Primer de tot l'haurem de treure de l'interior. Per poder-lo utilitzar, li hem de posar aigua, que serà l'aigua que utilitzarem per tirar la cadena. Per fer-ho, obrirem aquesta tapa, agafarem la nostra dutxa i la col·locarem aquí. Això tant ho podem fer amb la nostra dutxa com amb una aixeta exterior si no volem consumir aigua de la nostra. Això el que ens permet és omplir el tanc. El tanc serà per netejar el vàter. Ara l'estem omplint. No cal que ompliu aquest dipòsit al 100%. Quan veieu que l'aigua puja, ja ho podeu aturar. Si necessiteu més, ja ho tornareu a omplir. Ara tanquem l'aigua i, important, tanquem bé aquesta aixeta. En aquest armari hi trobareu paper de vàter i trobareu també les pastilles químiques que s'utilitzen pel vàter. L'haurem d'obrir, estirarem la palanca d'obertura i col·locarem una de les pastilles en el seu interior. Ara mateix el vàter ja està preparat per poder-lo utilitzar. Quan l'haguem utilitzat, apretarem el polsador. El polsador ens servirà per fer una neteja de tota la tassa i un cop la tassa estigui neta, ja el podem tancar. I el podem tornar a guardar a l'interior o deixar-lo en aquesta zona si ens interessa més tenir el vàter disponible, sobretot durant la nit. El vàter està format de dos dipòsits. Un a dalt, que és el d'aigua fresca que serveix per netejar a través de la manxa, i un d'aigua negra, és el que hi ha a la part baixa on hi ha els residus. Quan a través de la tapa veiem que comença a estar ple, serà l'hora de buidar-lo. Per fer-lo, el que haurem de fer és tancar-lo, girar-lo, accionar aquesta palanca de color blanc que ens servirà per separar les dues parts, la d'aigua fresca, que la podem deixar aquí, i la que en diem d'aigües negres, que serà la que ens endurem per buidar en un càmping o en un vàter. Als càmpings, àrees de pernocta o àrees de servei trobareu senyals com aquestes. Són les zones per buidar i rentar el vostre vàter. Aquests llocs normalment estaran provistos d'un espai en el qual podem evacuar. Per fer-ho, obrirem el tap i procedirem al buidat de tot el contingut interior. Si apretem aquest botó d'aquí de color blanc, farà que entri aire i no ens esquitxi. Quan l'haguem buidat tot, procedirem a netejar-lo bé. Per netejar-lo ho podem fer per aquest forat o també podem fer aquesta obertura. Això ens permetrà posar-hi aigua, sempre trobarem una aixeta, fer una bona remenada i seguir buidant. Pensem que el vàter s'ha de tornar totalment net pels propers usuaris. Per acabar amb el funcionament del sistema d'aigües, veurem com es buida l'aigua gris, l'aigua residual que surt de les nostres piques. Quan aquest dipòsit que tenim a sota de 50 litres d'aigua gris estigui ple, se'ns engegarà aquest led d'aquí de color vermell.
Ara no està encès perquè el dipòsit encara no està ple. Quan estigui ple haurem de buscar una claveguera o un lloc específic de buidat. I un cop col·loquem el vehicle a sobre, apretarem aquest botó d'aquí, Down. A l'apretar aquest botó, de forma contínua, una electrovàlvula obrirà el dipòsit i ens el buidarà. Aquest és el dipòsit d'aigües grises. El tenim als baixos, a la part del maleter. Quan accionem l'electrovàlvula, provoquem una obertura. Quan acaba de fer el soroll, l'electrovàlvula es troba totalment oberta i el dipòsit comença el procés de buidat. Quan veiem que deixa de sortir aigua, ja podem tornar a tancar-lo i, per tant, apretarem la posició Up. El vehicle porta una vàlvula de seguretat anticongelació que es diu Truma No Frost Control. Això serveix perquè si estem a un lloc molt fred, que arribem a 0 graus i ens hem oblidat de deixar la calefacció encesa, s'obri la instal·lació d'aigua i no se'ns congeli. Si arribem al vehicle i hem perdut l'aigua, el primer que hem de fer és rearmar aquest sistema. Aquest sistema es rearma des d'aquí dins. Obrirem aquest armariet, traurem aquesta trampilla i aquí sota hi trobarem una aixeta de color blau amb un pistó. Hem d'apretar el pistó cap a l'interior. Aquí costa molt de veure, però si poseu a internet Truma No Frost Control veureu molts vídeos i tutorials de com funciona aquest sistema i com rearmar-lo. Si us voleu dutxar a la zona exterior, trobareu una dutxa per connectar aquí. Senzillament utilitzeu el connector ràpid i teniu un interruptor per accionar la bomba. Amb la bomba accionada apretareu i podeu prendre una dutxa a l'exterior del vehicle per esbandir-vos o per netejar el que necessiteu. Recordeu que quan deixeu d'utilitzar-la heu d'apagar la bomba, que és una bomba elèctrica, si no es podria cremar. Per tant, apaguem la bomba elèctrica, després fem la desconnexió i llavors deixem que es buidi tota la dutxa. Quan estigui la manguera totalment buida, ja la podem tornar a enrotllar i guardar a l'interior. Tot el sistema elèctric de l'habitacle d'aquest vehicle és com una instal·lació autònoma. Està totalment desconnectada del vehicle i de la part de motor. Funciona amb una gran placa solar de 475 watts. Aquesta placa alimenta una bateria de 200 amperes, que la tenim aquí sota. Aquí hi podem veure el sistema elèctric. És un sistema elèctric senzill. La placa alimenta aquesta bateria des d'aquest regulador fotovoltaic. I aquí hi tenim també un inversor. Ara veurem com conèixer els nostres estats de càrrega. Ho farem a partir d'una aplicació, l'aplicació Victron Connect. Aquesta aplicació ens permet veure les diferents funcions del vehicle. Trobarem una que diu bateria via E550. Si entrem a l'interior, veurem l'estat de la bateria. Ara mateix la bateria ens marca que està molt alta. Ens marca el 100%. Estem intentant fer consums, hem connectat la nevera, il·luminació, hem connectat inclús un ventilador i ens està consumint 10 amperes. És un sistema molt potent, també molt robust i per tant li costa molt generar consums. Veieu? Ara sí que ja portem una estona i comença a baixar una miqueta. Això seria pràcticament el consum màxim que podem fer aquest vehicle. Si volem veure també la nostra placa fotovoltaica, ho farem des d'aquí. Placa solar via E550. Accedirem i ara mateix, per exemple, que tenim una part de la placa tapada per ombra, ens està donant una càrrega de 59 watts i una tensió a bateria ja entren 13 volts a 4 amperes. Per tant, és un sistema, com dèiem, molt potent que no dona gens de problemes. Si volem connectar aparells de 230, ho fem a través de l'inversor. L'inversor està aquí sota i aquí tenim per connectar-lo. Es connecta amb un endoll normal. Per encendre'l activarem el botó aquí, a la posició 1, i aquí ens diu quins aparells podem connectar. És apte per connectar ordinadors portàtils, per connectar diferents carregadors, telèfons, però no està pensat per màquines d'alta potència, ni cafeteres, ni tot aquest tipus d'aparells que gastin més de 1.000 watts. És un aparell de 500 watts. L'únic sistema que portem que funciona amb un combustible fòssil és la calefacció i l'aigua calenta. Això ho hem fet perquè no ens mermés l'autonomia elèctrica tant de la conducció com de l'espai d'habitacle. Per encendre el sistema de calefacció ho farem per aquest comandament. És un sistema de Truma. Aquí és on activarem
la temperatura del vehicle, a clima ambiental, aquí li posem quina temperatura volem estar, 21, 22 graus, i ho posarem en confort i ja està. La calefacció estarà activada. Això funciona termostàticament. Per tant, com que diu que actualment a dins del vehicle estem ja a la primavera i estem a 35 graus, evidentment la calefacció no funcionarà. Però durant l'hivern la calefacció s'activarà de forma automàtica. És molt convenient a l'hivern deixar una temperatura mínima, per exemple 10 o 12 graus, perquè això farà que no se'ns pugui congelar l'aigua ni res del que portem a l'interior. Per activar l'aigua calenta anirem a la següent funció, agua caliente. Entrarem aquí i ens dirà a quina posició la volem. Normalment recomanem a l'estiu la posició en eco i de cara a l'hivern la posició en confort, que ens escalfarà l'aigua pràcticament a 60 graus i ens permetrà fer una bona mescla per fer dutxes. No és recomanable haver de posar la funció hot, perquè és una funció que tindrà molt consum de combustible. El sistema de gas funciona amb el que en diem un dipòsit de GLP, gasos liquats del petroli. Aquest sistema és un tanc que hi ha aquí a l'interior i que s'omple amb benzineres. Hi ha moltes benzineres actualment que tenen el sistema autogàs. Aquest sistema permet omplir aquest dipòsit que serà el combustible de l'aigua calenta i la calefacció. Si obrim aquest armari, veurem en l'interior el dipòsit en forma de bombona i una agulla indicadora amb un mirall. Aquest mirall ens indica com està el dipòsit. Ara mateix el tenim totalment ple. El dipòsit està bastant ple. I si veiem l'indicador, senzillament, quan el veiem buit, serà quan l'haurem d'omplir. Aquest sistema porta també un crash sensor. El crash sensor el tenim aquí al darrere. Aquest aparell és un aparell que salta en cas que hi hagi un accident, un xoc molt fort o una fuita. Si detecta molta pressió, detecta que hi ha molta sortida, senzillament salta. Quan salta és aquest pitorro d'aquí, de color groc, que surt cap a l'exterior. Aquí, a l'entrada, trobareu una petita explicació de com es torna a rearmar. És apretar el botó de color groc cap a l'interior durant 10 segons. Això és un sistema de seguretat que permet que puguem tenir la instal·lació de gas sempre en marxa i en funcionament. El sistema d'omplerta és el mateix que el dels turismes que actualment ja funcionen amb gas amb sistema GLP. Aquí tenim l'entrada. Obrirem i cada entrada té un adaptador. Aquest és l'adaptador que s'utilitza a la península Ibèrica. El roscarem, porta una petita goma i a la benzinera trobarem la bocana de GLP que es col·loca aquí i porta una aixeta. Podem omplir fins al final, fins que el sistema s'aturarà de forma automàtica i voldrà dir que el nostre dipòsit està ple. Aquesta peça la trobareu sempre guardada a la zona del pilot, aquí a la zona de conducció. Quan vulguem fer una recàrrega del nostre vehicle a la part de motor, haurem d'obrir aquesta comporta d'aquí davant. Aquí hi trobarem unes petites tapes que són les que permetran posar els connectors. En el vehicle, a la zona de maleter, hi portem els diferents carregadors. En aquest armari hi trobareu dos cables. Un dels cables, aquest, és més gruixut. Aquest cable sempre va connectat a un carregador. Són les estacions carregadores que trobarem en llocs on hi ha una bona instal·lació. Ens podem trobar o que el cable ja hi és, carregadors de molt alta potència que entren directament, o que hem de proveir el nostre cable. Aquesta entrada, la femella, va aquí, al nostre vehicle. I aquesta entrada mascle anirà en el carregador de l'estació de recàrrega. Aquest seria el cas d'un carregador. Si en canvi nosaltres el que fem és, per exemple, carregar el vehicle en un endoll domèstic, tenim un altre cable. Un endoll domèstic tant pot ser a casa nostra com, per exemple, en un càmping. Com funciona? L'entrada en el vehicle és exactament el mateix sistema. Tenim un endoll, el col·loquem en el vehicle i a l'altra banda hi trobarem un endoll normal, un endoll convencional. Això ho podem connectar a qualsevol endoll de 230 de baixa tensió i ens carregarà el vehicle a menys velocitat. Aquí també portem un altre coble. Això el que ens permet és substituir aquesta presa per una presa d'estil CE
que és la que hi ha en els càmpings de l'estat francès. Allà ens podrem connectar directament en un càmping amb això i si estem tot una nit, per exemple, també farem una bona càrrega de la nostra autonomia de motor. En cas d'emergència a la carretera, aquests vehicles venen provistos amb roda de recanvi. Aquí, en aquesta porteta, hi trobareu les diferents eines. Aquí dins hi ha el gat, el cargol, per poder fer tota la substitució de roda. I ara anem a veure on s'amaga la roda de recanvi en aquest vehicle. En les eines hi portem una eina que entra aquí, en aquesta peça. Enrosquem i a mesura que anem descollant anirà baixant la roda que està posada aquí al davant, perquè aquests vehicles aquí no hi porten el motor, sinó que són tracció trasera. Per tant, el motor està col·locat en l'eix del darrere i aquí davant hi ha molt espai lliure i és on hi ha la roda de recanvi. Els vehicles elèctrics funcionen amb canvi automàtic. L'encesa és amb el botó de power. Senzillament hem de tenir la clau a prop. La P és la posició de pàrquing, la R per la marxa endarrere, la posició neutra i la posició de conducció. Veurem que si tenim la posició de marxa endarrere, tenim un molt bon sistema d'aparcament. Tenim una retrocàmera amb molta qualitat i sensors d'aparcament tant al davant com al darrere. El climatitzador és automàtic, s'activa per aquí. Aquí podrem controlar l'aire condicionat i la força del clima. A nivell de recomanacions de conducció, sobretot ens haurem de fixar en el mode de conducció, que l'activarem per aquí. El mode de conducció pot ser normal, eco o resbaladizo. Recomanem a tothom funcionar sempre amb el mode eco. Això el que permetrà sobretot és allargar l'autonomia. Partim d'un vehicle que de per si ja té molta potència, té 290 cavalls. Per tant, en mode eco ja notareu un vehicle que té molta potència. El mode resbaladizo està pensat per conduccions complicades, zones de fang i zones de neu. Per tant, només ho activarem en aquelles situacions. El mode normal el que farà és donar-nos una miqueta més de potència. Aquest serà el mode més recomanat. Aquí també hi trobareu altres funcions del vehicle perquè porten sistema de navegació i podeu connectar també totes les aplicacions del telèfon a través de l'Android Auto i a través del CarPlay. Són sistemes realment molt complets. Aquí a la dreta hi trobareu l'estat de càrrega de la bateria. Ara veieu que està proper a la meitat, proper més o menys al 50%. Aquí ens marca una estimació en blau dels quilòmetres que ens queden, un centenar. I aquí podem marcar els quilòmetres que portem recorreguts. Penseu que habitualment estem parlant d'unes autonomies entre 2 i 300 quilòmetres. Si no voleu anar justos ni córrer riscos, podeu pensar en uns 200 quilòmetres. Evidentment, el desnivell de la carretera influirà molt en aquesta autonomia. Us podem dir que nosaltres hem fet proves amb aquest vehicle i hem anat des d'aquí, des de Barberà del Vallès fins a Ripoll, viatge d'anada i tornada amb una sola càrrega, des d'aquí a Olot, viatge d'anada i tornada. Avui en dia teniu aplicacions, tant podeu buscar a través del Maps de Google, que poseu carregador, punt de recàrrega i et sortiran, perquè moltes benzineres actualment de les grans rets comercials de benzineres tenen sistemes de recàrrega. També hi ha carregadors de companyies independents i trobareu punts en molts llocs diferents, a part de l'opció de també en un endoll convencional a una velocitat més lenta. Per acabar, recordar-vos que són vehicles molt espaiosos, que podeu utilitzar tot l'espai de càrrega. Aquí teniu més o menys 70 per 70 per 1,25 m, per tant és un espai bastant gran. Tots aquests armaris són armaris lliures on podeu posar coses i, molt important, aquest espai, si voleu, el podeu desmuntar i tot aquest espai us pot servir per col·locar bicicletes a l'interior o tot el que necessiteu transportar de material per les vostres activitats. Totes les il·luminacions tenen a les cantonades uns petits botons negres per encendre els llums. Els armaris funcionen amb botonera i recordeu que són armaris molt alleugerits i que per tant hem d'anar en compte a l'hora de manipular-los.
El vehicle consta a totes les finestres de mosquiteres i fosforits. Tant podem posar la mosquitera com l'enfosquidor. I la claraboia del sostre va molt bé per fer ventilació i l'obrim amb aquesta manivela. És molt important que a l'hora de circular ens en recordem de tancar-la i que no quedi oberta per seguretat i que no es pugui trencar. Per cuinar, senzillament tenim una cuina de gas que funciona amb el sistema d'encesa elèctrica. Pulsem i ja aguantem una estona perquè la flama agafi, aguanti la temperatura i ja podem disposar-nos a cuinar. És important que sapiguem que aquests vidres no s'hi poden col·locar olles calentes a sobre. Per tant, quan cuinem és millor obrir tot el sistema i estar treballant en aquest espai. Aquí trobareu també connectors, teniu connectors de USB, tant aquí, connectors de 12 volts per toma estil encenedor i toma de 220-230 que funciona connectada directament a l'inversor de la bateria. Per tant, tenim totes les modalitats de càrrega aquí disponibles. El vehicle ve equipat amb una alarma de sèrie perimètrica de portes. S'activa quan tanquem el vehicle amb el candau. En el moment en el que tanquem, al cap d'un minut l'alarma està carregada. Això ho hem de tenir molt en compte perquè si estem dormint a l'interior del vehicle i sortim obrint una porta, que les podem obrir, l'alarma s'activarà i sonarà com veureu. Tenim un nivell molt alt d'automatització. Els retrovisors es recullen de forma elèctrica des d'aquest comandament. Quan arribem al vehicle, per tant, no els obrim a mà perquè els forçaríem, sinó que pugem aquí i se'ns obren els retrovisors. També tenim el sistema de llums del vehicle automàtics. I el fre d'estacionament, que està aquí a la palanca, també és un fre estacionament elèctric. Quan el fre estigui activat, ens dirà freno de aparcamiento activado i apareixerà la llum de fre. Quan haguem de sortir, apretarem cap a l'interior i ens dirà freno de aparcamiento liberado. I ja podrem posar la D i començar el nostre viatge.